Feia 60 anys que aquesta estructura esperava el magatzem del Museu d'Història de Manacor per ser exposada. És una capella gòtica que estava instal·lada a la plaça de Sabassa i que representa les figures de Sant Miquel, la Mare de Déu i Sant Antoni. Ara s'ha inclòs a la sala medieval cristiana que acaba d'estrenar el museu. O seguim, més que culminar, amb un procés que varen començar ja fa anys, i donant continuïtat en el relat, no? És històric que nosaltres volem contar de Manacor, que s'havia quedat aturada a l'època islàmica. L'historiador Guillem Mallol ha estat l'encarregat del relat històric que es fixa especialment en la quotidianitat i en com era la vida a Manacor. Les pitjors són les que les persones, molt a més en les ciutats, no també en les camps. Perquè de principi ja parlant d'un poblament molt concentrat, aleshores Manacor fa molta de via concentrat-se. Les terres no són productives, per tant la gent només ha d'anar a la vora torrent. I això ja dona aquesta ànima de poble, crec que és molt important. La història del cabdill Simó Ballester, peces de ceràmica medieval o un recorregut per les possessions més importants de Manacor és part del que s'hi pot trobar. Amb aquesta obertura d'aquesta sala, quasi m'anem en el màxim de possibilitat que té d'espai aquest museu. S'haurà de cercar una solució per veure si hem de seguir ampliant els fons, tot aquest fons que no pot estar exposat, però sí que existeix i que està guardat. Per això ja pensen a ampliar l'edifici per donar cabuda a dues sales més dedicades a la història moderna i a la contemporània. Què significa lectura fàcil? Pues que intentem